Hola. Qui ets? Soc en Ignasi. Ah, sí? Sí. I on vas aquest cap de setmana? Pues a la caseta del Joan. I a casa de qui has estat els altres caps de setmana? La del massatge, la de l'Aia i també la de Joana. Ah, i el Jan, que saps on és? Aquí a sota. A veure. Hola. Hola.